Som-hi? Ells ja han acabat. Tothom previngut? Vale, estem gravant? Vinga, anem amb 5, 4, 3, 2... Nit suau, quines coses més estranyes et moro amb tu. Sisplau. 3, 2, 1... La pandèmia causada per la Covid-19 a Barcelona, tal, llavors... Mauri, hi ha molt xivarri fora, si pots avisar... El Canadell i el grup. Però... Avisa'm. Bona nit, benvingut i enhorabona pel premi. Un... I Joan Canadell és president de la Cambra de Comerç de Barcelona. Molt bona nit. I trobar com adaptar-se a una situació i com dintre de la crisi. Reinventar en temps de pandèmia. Idees noves. Està en línia amb la meva. No, més a la dreta. Amb el tall del vídeo. Ara que parlava de la transformació del sector sanitari... I ho ha sabut resoldre Nosaltres, estic de Rodrigo. D'entreteniment que cada vegada està tenint més audiència i que tu coneixes. Explicar si no vols contar i te la contesto. Gerard Piqué, bona nit. El sector ha reivindicat tot l'esforç que han fet per adaptar-se. I Marcel.